començar a menjar-me tot el que em posava en el plat. No era voraç. Tenia la necessitat de deixar el plat ben net. Un vespre, després d'anar molt enfeinat, vaig descobrir que tenia la nevera buida, però jo tenia una fam terrible. Eren festes, tot estava tancat, no sabia a qui trucar, on anar. Vaig començar per les ungles, a mossegar-les, però vaig acabar ben aviat. Em vaig menjar també les restes que hi havia per casa, engrunes, tàpers, però no va servir de res. Com més menjava, més gana tenia. I així, com qui no vol la cosa, vaig donar un cop d'ull a tot el pis i... Mira, jo creia que de veritat no em passaria mai una cosa així. Ho dic de debò. Però em vaig acabar menjant les meves pròpies paraules. Una llàstima, perquè no em va anar a tipar. I mira que guardava paraules realment desagradables. I quan vaig acabar amb les paraules vaig començar amb els malentesos que acostumen a néixer de les paraules. I després les il·lusions. Vaig trobar-ne algunes pels calaixos de casa. No sabia que en tenia tantes. Records també. Me'ls cruspia grapats. Agafant-nos amb les mans. Obria els armaris i no deixava ni una sola engruna. I evidentment els records em van portar de forma natural cap a les penes. A mi m'amoïnava que les penes em regiressin l'estómac, que la digestió fos complicada. Però què voleu que us digui? A aquelles alçades de la nit la fam ja s'havia apoderat de mi, m'ho empassava tot. Anava menjant les mentides que havia utilitzat més d'una vegada per convèncer-me d'alguna cosa. Les pors, que barrejades amb les penes tenen un regust ben amarg. Sort que m'havien passat ja l'enteniment. I encara amb la boca plena vaig fotre-li una queixalada al futur. Quin gust pot tenir el futur? No té gust de res. O pollastre, com tot el que no té gust. I mentre em cruspia el futur, amb el passat ja digerit, vaig aturar-me un segon per mirar-me al mirall. Feia goig, amb tot el que duia dins. Som el que mengem. Vaig xiu-xiuejar només per mi. I aleshores, no sé per què, vaig recordar la meva mare. Si tens gana, menja't una cama. I una cama va portar l'altra. I després els braços, el pit, l'esquena. M'ho vaig menjar tot. Tot. No vaig deixar res de mi. Ja us ho he dit abans. Jo sempre m'acabo el que em posen al plat.